moltes gràcies. Benvingudes tota la gent que per primera vegada deu haver, no algun professor o professora, la majoria, que per primera vegada veniu aquí al centre i a la ciutat del Prat amb una responsabilitat educativa. Benvinguda a tots, però molt especialment a les noves incorporacions. Us agraïm molt, a més a més, que ens acompanyeu en aquest acte que és vostre, realment. Si no, no tindria cap sentit. No, jo voldria, per no ser molt pesat, reiterar que allò que ha explicat, diguem, el relat que ha fet la directora, però molt especialment parlant en concret la presentació que ha fet la Pilar, la tinenta d'alcalde d'Educació, respecte al compromís que tenim com a ciutat en relació a aquest projecte estratègic. Això per nosaltres és molt important, és fundamental. Estem compromesos a que al llarg dels propers mesos, ja una vegada encetat el curs, més enllà de directors o de claustres, tindrem l'oportunitat d'anar desplegant aquest curs perquè sigui molt profitós des del punt de vista de les experiències pilot que hem d'anar desenvolupant. Sabeu, m'heu sentit més vegades, esteu cansats, atipats. Nosaltres, tot el que fem, la Pilar feia esment a que l'escola ha d'estar vinculada a la comunitat. Jo voldria dir que no entenc que l'escola no sigui comunitat. Si l'escola no és comunitat, no és escola realment. Fa només una part del seu rol o de la seva missió. És veritat que tots, al llarg dels anys, l'Ajuntament, amb la nostra voluntat, amb la nostra implicació i sempre amb la col·laboració i lleialtat amb el Govern de la Generalitat, al Departament d'Educació, hem anat aprenent i hem après moltes coses al llarg dels anys. Jo crec, una mica abans, diguem-ne, la Carme López feia esment, jo crec que tenim prou maduresa, que la nostra és la vostra, del conjunt de la gent que forma part de la comunitat educativa, no només d'educadors, tenim prou maduresa per atrevir-nos a fer un pas endavant més com un objectiu més integrat i estratègic de la ciutat. Per suposat defensem l'escola inclusiva, de qualitat, laica, naturalment, però més enllà d'això hi ha un fet que és molt important, que hem valorat, que és molt important, que és si tenim o no tenim capacitat de fer un salt endavant per alinear molts recursos de tota mena que tenim a la ciutat, que treballen i que formen part d'aquesta ciutat educadora que feia referència anteriorment a la Carme, i que moltes vegades per desconeixement, però sobretot perquè no hi ha un plantejament estratègic, inclusiu, de treball en xarxa, fins i tot de coneixement, doncs no és tot l'eficient que ha de ser. Hem arribat a la conclusió que com a Ajuntament podíem ajudar encara una mica més posant en peus aquest més que un projecte, és una aposta estratègica de llarg termini, que és aquest projecte que diem Educació, Cultura i Comunitat. Que això no és ni per aquest curs, ni pel proper, ni pel proper. L'arrel, el fonament d'aquest objectiu és molt senzill. Treballar per promoure els valors que defensem de ciutat, de la igualtat, diguem-ne, de la diversitat, jugant a fons l'aposta de l'equitat per generar oportunitats, sense complicar molt la vida dels educadors, perquè jo cada vegada que sento que hi ha un problema allò als mitjans de comunicació que tracten un tema, es diu, a l'escola haurien de fer no sé què més a l'escola, i penso, pobra escola, a l'escola li transferim absolutament la responsabilitat de tot. Bé, això no és correcte en un sentit escola contenidor, però escola-comunitat, com a comunitat educativa. Naturalment, l'escola no és aliena al context en el que s'inscriu i al moment en el que es viu, polític, econòmic, social, això és així. Per tant, l'escola no pot ser autista, tota la gent que esteu aquí ho sabeu perfectament i actueu de forma coherent. I per tant, hem d'ajudar l'escola. Com podem ajudar encara més a l'escola? Doncs que a banda de la transferència de coneixements posem molts agents i actors que formen part de la comunitat, del barri, de l'entorn, entitats sectorials especialitzades que fan projectes que els posem a treballar estirant de la mateixa corda del projecte educatiu que cada centre té. Cada centre té llibertat per fer el seu projecte educatiu, emfatitzar i identificar la seva aposta, diguem-ne, curricular, i a partir d'aquí veure quins són els suports i les ajudes que pot tenir de fora, sense cap intrusió, senzillament d'una forma més cooperativa. Pensem que hi ha molts agents de la ciutat que ens poden ajudar, que ens poden ajudar, que fan ciutat, que fan comunitat, que formen part de la vida quotidiana, que els necessitem per abordar temes molt quotidians. Aleshores, hem pensat que aquesta
orientació que ens obliga com a Ajuntament a una cosa que ja coneixeu, que és a treballar també diferent de com hem treballat. No és cap secret, Departament d'Educació de l'Ajuntament, Departament de Cultura de l'Ajuntament, Departament d'Igualtat, doncs bé, com a Ajuntament també hem fet l'exercici i l'aposta per organitzar-nos en transversal, amb corresponsabilitat. Això també ho hem fet, cosa que no ha sigut gaire fàcil, però ha sigut molt estimulant i molt positiu. Si tot això es posa a treballar de forma progressiva, jo estic convençut que cadascú en el seu projecte educatiu de centre i en la seva missió educadora, diguem-ne, de nens i nenes, estic segur que serem capaços de contribuir, diguem-ne, a formar ciutadans que sàpiguen coses, però sobretot que sàpiguen pensar, reflexionar, discernir, i que a més s'ho passin bé, si és possible. Jo crec que tot això estem en condicions de fer un salt endavant. Us necessitem, això ja s'anirà desplegant, sabem, ella ho deia la Carme, la quantitat d'iniciatives i de projectes xulos, innovadors, interessantíssims, que s'han de socialitzar, perquè moltes vegades no sabeu en un centre coses que s'estan fent amb altres centres i també hi ha d'haver més informació, més transferència, i en aquest sentit estem absolutament compromesos. Això, algú dirà, quina utopia, bueno, això quin lío? Bueno, segurament sí, jo crec que no. Probablement aquí hi ha un cert component utòpic respecte al que volem. Però, si com a escola i com a ciutat no apostem per crear, per ajudar progressivament amb un canvi cultural, qui farà la transformació social? Qui farà el canvi social que la societat necessita? Per tant, l'aposta és per la cultura, l'aposta és per l'educació i l'aposta ha de ser per enfortir la comunitat. Nosaltres posarem més recursos humans, posem més recursos econòmics, posem tota la lleialtat institucional i la fermesa a l'hora de defensar recursos que no tenim i hauríem de tenir, però això forma part del propi sistema educatiu com a país, però com a comunitat aquesta és la nostra aposta estratègica de llarg termini per fer un salt endavant com a comunitat i crear, diguem-ne, o ajudar a enfortir més les relacions, la convivència, la cohesió social i posar el nostre granet de sorra a fer un món millor. És així de senzill i així d'utòpic, però també molt realista perquè sabem del que estem parlant i tenim un equip extraordinari que som tots.